Hola, súper! Què? De què vols que parlem avui? Va, il·lustra'm. No ho tinc molt clar. Va, t'agraden les imatges? Sí, i tant! Ja entenc que t'agrada llegir. Per descomptat. Doncs ja ho tinc. Parlarem dels àlbums o àlbums il·lustrats. Som-hi! Per ser bons lectors necessitem saber de què estan fetes les històries. Descobrim-ho al taller literari. En un àlbum les imatges són imprescindibles. Això no vol dir que siguin llibres ni pels que encara no saben llegir paraules, ni que siguin fàcils, ni per petits, ni per mals lectors. De fet, se'n publiquen per infants, per joves, però també per adults. I com els hem de llegir? En quines coses ens hem de fixar? Doncs a poc, pàgina per pàgina, negociant sentits, tot relacionant el que veiem amb el que ens diu el text, si és que n'hi ha, que a vegades no n'hi ha. En l'àlbum, la unitat de composició i significació és la pàgina o doble pàgina, que és el suport en el qual es distribuiran les imatges i el text. Per tant, el que estructura la seqüència. És a dir, que com a mínim, cada vegada que passo de pàgina, passarà o apareixerà alguna cosa nova. Una sorpresa o una nova acció. A vegades hi ha pàgines en les quals m'hi quedaria molta estona i d'altres que tinc pressa per passar-les. Sí, una imatge a doble pàgina d'un detall o d'un gran paisatge atura l'acció, mentre que moltes imatges en una doble pàgina l'acceleren. Fixa't aquí. També ens incentivarà a passar la pàgina una frase inacabada o l'avançament d'un element que anticipa el que trobarem a la pàgina següent, com en aquesta d'aquí, que si estem molt atents, veurem com a l'extrem de la pàgina uns ulls vermells apareixen amenaçant els dos protagonistes. Fuap! Com veiem en aquesta pàgina d'aquí, el fet que les imatges tinguin un marc blanc o que estiguin a sang, com en aquest cas, ocupant tot l'espai del paper, l'alternança de mida, els enquadernaments, els jocs de perspectives i plans, genera també canvis de ritme i regulen la tensió i l'atenció que ens demana cada pàgina. Un moment! Per què algunes vegades les imatges estan impreses fins al final de la pàgina i a vegades no? Molt bona pregunta. Es nota que ets molt observador. Mira, normalment quan les imatges tenen un marc, això marca una certa distància amb el lector. És com si estiguessis veient la història des d'una finestra. En canvi, quan no hi ha marc, és com si estiguessis a dins, com si la visquessis. El marc també pot simbolitzar coses com la frontera entre la realitat i la ficció, per exemple. I alguns autors juguen a trencar aquestes fronteres, a trencar amb els marcs, amb els límits de la realitat i de la ficció per fer-los més grans i més grans o més petits. Continuem. Sempre que hi hagi text, les imatges i el text col·laboraran, treballaran junts per construir el discurs narratiu. Quan agafem un àlbum il·lustrat amb text, ens podem fer 3 preguntes. Els 2 llenguatges diuen el mateix? Tenen la mateixa funció? Són iguals d'importants per entendre l'obra? Això vol dir que el text i la imatge no es poden llegir per separat. Exacte. En els àlbums hem de desxifrar quina relació existeix entre el text i la imatge. Saber si es complementen, si amplien el que aporta l'altre, s'emfatitzen, es substitueixen, es qüestionen, es posen en dubte, es fan metàfora mútua, es contradiuen irònicament. I què passa quan no hi ha text? Doncs que parlem de llibres sense mots o sense paraules. Però això no vol dir que no tinguin un guió ni que no expliquin una història. Simplement que els creadors han volgut explicar-nos-la només a través de les imatges. Com vèiem aquí. Però a part de la relació que s'estableix entre el text i la imatge, en un àlbum tot compta i podem fixar-nos en el sentit i la informació que també ens aporten
el format, la forma, la mida, el tipus de paper, l'enquadernació. 2. Alguns dels paratextos, que són els textos que trobem embolcallant l'obra en llocs com la coberta, la contra, les guardes o en els noms dels capítols. 3. També ens haurem de fixar en els elements de disseny, com la maquetació, la tipografia o la presència de marcs que comentàvem abans. 4. I en última instància cal estar molt atents als recursos textuals i visuals que han fet servir els autors i allò que passa entre una pàgina i la següent, encara que no se'ns ensenyi, encara que no se'ns expliqui. Ja ho veus, en un àlbum cal tenir-ho tot en compte. Hem de llegir les imatges i el text, si n'hi ha, i el disseny del llibre com a objecte, les relacions que s'estableixen entre tots aquests elements. N'hi ha de molts tipus i que demanen una lectura molt més atenta del que pot semblar. A vegades ens caldrà llegir-los moltes vegades i parlar-ne molt per comprendre tots els recursos que posen en joc. Molta sort en la pròxima lectura! Thank you.